Ser lleidatà d'origen és una marca distintiva i un fet important, perquè sentim a parlar molt de la lluita contra el canvi climàtic, de la necessitat de la paritat, de que hem de tenir en compte la diversitat. M'agradaria que un dels conceptes que també tinguéssim presents és el de l'equilibri territorial. L'aigua a les nostres terres no només és un element de transformació, sinó que ens canvia la història, ens canvia la vida, ens canvia la mentalitat com a societat, ens canvia també no només el paisatge, sinó també que el transforma i el fa veure'ls amb altres valors, diguem-ne, de riquesa. Lleida existeix. Lleida, com sempre es diu, és la porta d'entrada de qualsevol dels esdeveniments dels últims segles a Catalunya. Som i serem referents i ho volem continuar sent. Només ens falta un parell de coses. Una, capacitat de poder explicar realment la importància que tenim a nivell de territori, i dos, fer veure que sense Lleida, sense Mollerussa, sense les Terres de Lleida, Catalunya no seria tampoc la que és. Sense aigua no hi ha vida, per tant no hi ha benestar, no hi ha qualitat tampoc de l'entorn i no pot haver-hi progrés. L'aigua és un bé essencial en la vida del nostre planeta per conservar també els ecosistemes i és un dret bàsic de la humanitat. L'aigua a casa nostra té el mateix problema moltes vegades que el país, que està mal explicat o no està explicada. Perquè hi ha molta gent que no sap que de la mateixa manera, en els mateixos anys, simultàniament, que els nord-americans estaven fent la conquesta de l'oest, nosaltres estàvem fent la conquesta de l'oest català, que és el canal d'Urgell. Nosaltres controlem de manera contínua, des que surt de la fàbrica, entre cometes, que aquest clar serien les plantes de potabilització, al llarg de tot el seu recorregut, dipòsit, xarxa de transport, xarxa de distribució, fins que arriba a les llars dels consumidors. Per tant, és l'únic producte alimentari que es pot controlar al llarg de tot el seu cicle. En moments de problemes com aquests, encara ens donem més compte de la importància que té l'aigua per la nostra vida i per la nostra higiene, no? L'aigua té una altra gran problemàtica a nivell local, que és la dispersió a nivell de gestió. I a nivell de concessions, a nivell de petites empreses, és un mercat que té més de 400 empreses que es dediquen al món de l'aigua. Té gairebé 50.000 treballadors. L'ACA durant aquests 20 anys ha estat un motor econòmic i territorial en el país, ha generat una presència, diguem-ne, de salut i de benestar per tot el territori, amb tots els sistemes de sanejament i d'abastament que s'han pogut dur a terme, però a més també ha servit perquè moltes empreses catalanes, a partir de les enormes inversions que s'han fet durant aquests 20 anys, doncs hagin pogut impulsar-se des d'un punt de vista d'emprenedoria, d'empreses que s'han desenvolupat a casa nostra i que després han generat prou talent com per poder sortir a l'exterior. És un sector pioner en innovació i té un camí molt gran per desenvolupar en quant a millora amb els sistemes de gestió, amb els sistemes de captació, amb els sistemes d'informació. Qualsevol bé natural té un cost i fer-lo garantit, fer-lo equilibrat i fer-lo arribar a tothom val diners. El nostre és un país d'històries d'aigua, les centrals hidroelèctriques del Pirineu, tots els canals. L'aigua forma part de nosaltres des de tots els punts de vista. Falta aquest nosaltres d'història de l'aigua que no tenim. Tenim aigua i no es veu. Tenim aigua i no està explicada. No és l'aigua que fem així amb l'aixeta només. És l'aigua, diguem-ne, que som realment nosaltres. I aquest reequilibri territorial i emocional, un dels elements claus, potser el més clau, és l'aigua. Si volem ser un país de la primera divisió, tot això ho hem de saber i ho hem d'explicar.